Hola amics, benvingut al sofà, al mini sofà de la meva habitació. Com esteu? Quant de temps? Avui porto un vídeo que tenia bastant ganes de fer. Realment crec que l'únic vídeo d'Eufòria que he fet mai va ser el primer vídeo que vaig fer amb el maquillatge de l'Emma. Però avui porto un maquillatge d'Eufòria de veritat. Volia aprofitar per parlar un tema que m'ha inspirat la sèrie i és veure la relació entre la Cassie i la Maddie, que en aquesta temporada les han volgut enfrontar molt i la gent a TikTok està tenint realment baralles animant a veure si es peguen. Però és que jo les veig bastant com dues cares de la mateixa moneda. La relació que té cada una amb la hiperfeminitat, perquè les dues tenen diferents formes d'hiperfeminitat i de performar-la. I les dues s'ho prenen com una performance. Per un cantó tenim la Maddie, que ens expliquen que veu vídeos porno per veure quines postures i sons ha de fer quan està amb el seu nòvio. O la Cassie, que es desperta 3 hores abans de l'hora normal per fer tot un procés d'autotunejar-se per sentir que està presentable per veure el noi que li agrada. L'aspecte aquest performatiu de la bellesa i la importància que li dona cada una, com la bellesa pot ser potencialment una eina. Em fa pensar que la bellesa és una forma d'accedir al poder, o de poder, pot ser, no ho sé, i ara m'ho plantejaré. I divago una mica del tema, com faig sempre, amb aquest maquillatge de la Maddie d'Eufòria en el capítol del seu aniversari, que si recordeu, és un capítol que va amb un vestidet amb un detall blau cel, llavors li posen un eyeliner amb un detall blau cel, que m'encanta. Si vols veure com fer aquest look de la Maddie, i si vols saber el secret per fer que l'eyeliner et quedi bé i realment et vegis com una gata maula, segueix mirant i discutirem una mica del tema. Si em mires les ungles avui, ets catalanòfob. Per començar, el que faré és posar-me una prebase d'ombra d'ulls a la parpella, perquè una cosa que he descobert amb els anys és que les prebases a vegades tenen sentit. Mira, jo he passat com 5 anys pensant que eren un engany perquè gastéssim diners en més productes, però el que em passava últimament amb els anys, suposo que amb l'edat, és que se m'ha anat fent més plec a la zona de parpella. Jo tinc els ulls una mica amb... crec que en anglès ho diuen com deep set eyes, ulls enfonsats. Fa que l'ombra d'ulls, quan la porto una quanta estona, fa que se m'acumuli i quan em suen els ulls se'm comença a desfer, queda una ratlla estranya aquí. Llavors, he descobert que el primer en això ajuda. És com que resseca les parpelles, alhora posant-hi una base perquè l'ombra d'ulls quedi enganxadeta. Jo crec que segueixen sent inútils per la majoria de gent, però si ets del col·lectiu de les parpelles enfonsades, potser et pot servir a que no se't vagi desfent l'ombra d'ulls al llarg dels dies. Al llarg del dia. Normalment no dic quins productes estic fent servir, però com que està embarassada i li vull fer un regalet, Rihanna, avui faig servir el teu primer. Mira, jo avui faig un maquillatge inspirat en un maquillatge que portava la Maddie d'Eufòria, el capítol del seu aniversari. Molt maco. És bàsicament un maquillatge bàsic que es porta últimament al look de gata maula, que és amb aquest cat eye tan intens, alhora tan afavoridor, i que et fa aquesta mirada com seductora, com així mig dormint, mig desperta, mig de sirena, que en diuen. Ara faré una ombra d'un color una mica més fosc de la meva pell, com si fos moreno o com si fos l'ombra que genera. Aquest plec que us parlava abans, anem a exagerar-lo i a fer com si fos més gran. Aquesta temporada, el director d'Eufòria, en Sam Levinson, ens ha volgut un beef una mica arquetípic del tema de baralla de gates. Ties tirant-se per terra, estirant-se els cabells i tal. I hem caigut tots de quatre grapes, TikTok estava ple de gent dient no, no puc esperar quan la Maddie li foti una hòstia a la Cassie i no sé què. Literally gonna get violent. Però a mi el que em fa gràcia d'aquestes dues és que sento que en realitat representen una mena de dualitat que ve del mateix problema, una mena de les dues cares de la mateixa moneda. Per mi, les dues, la Cassie i la Maddie, són exemples de l'intent de capitalitzar l'atractiu i la bellesa. Això es veu molt clar amb el personatge de la Maddie. En el capítol que ens expliquen la seva vida, ens expliquen bàsicament que ella és filla d'immigrants llatinoamericans i de classe baixa. Diu que creix veient com la seva mare fa manicures, pedicures, etc. en un saló de bellesa a dones més riques i que des de petita ella té clar que hi ha dos tipus de persones que són la que s'asseu a la cadira a que li renten els peus i la que està genollada al terra rentant els peus. A més del tema de poder i privilegi, la Maddie se n'adona una cosa, i és que les dones que van al saló i que s'asseuen a la cadira, les dones riques que enveja, diu que realment no fan res amb la seva vida i que això és una cosa a la qual la Maddie aspira. És totalment respectable no fer res. El narrador diu que la Maddie llavors estudia aquestes dones, en copia l'estil, estudia com parlen, com vesteixen. Fent això descobreix una cosa, i és que cap d'aquestes dones té confiança o es valora prou a si mateixa. Perquè és el que passa, que com més endins estàs d'aquest estàndard, més lluny t'hi veus, perquè
realitat és un estàndard que no hi pots arribar mai. La Madi, que participava a concursos de bellesa de petita, se n'adona que en realitat tot això de l'atractiu i la feminitat, la hiperfeminitat, és una pantomima, és com un teatre, i que aquest teatre fa que suggereixis a la gent que tens confiança en tu mateixa, i és una cosa envejable, i et fa, la confiança et fa atractiva. La Madi se n'adona que ja sap fingir, sap fer aquest teatre, i aleshores produeix aquest efecte a la gent que la veuen i cauen de cul a terra. La Madi llavors fa una estratègia, i és que ella vol sortir del pou i vol viure còmodament i tranquil·la amb els luxes de les dones que veu al saló de bellesa. Però alhora, com que no vol ni treballar ni estudiar, respectable, troba la forma de fer-ho en en Nate, que és com el quarterback de l'institut típic, però que a més és l'hereu del que se suposa que és una mena d'imperi immobiliari. La meitat del poble era propietat del pare d'aquest noi. Bueno, llavors ella diu, ok. El seduiré, em convertiré en la nòvia ideal, faré tot el que aquest noi vulgui. Vol assegurar la bossa. Ha fet una estratègia i l'estratègia és instrumentalitzar aquesta bellesa, aquest atractiu. Un moment, ja he fet l'ombra més o menys, després repassaré. Ara passem al moment de l'eyeliner. La maquilladora d'Eufòria ha fet bastants posts des que s'ha sortit la segona temporada explicant el maquillatge de cada personatge, cada capítol, i amb el de la Madi, ella explica que el secret per l'eyeliner tan brutal que porta és que no fa la cueta cap amunt. De fet, si ara mires TikTok, veuràs que la majoria ja no porten la cueta cap amunt, com fèiem abans. Tu havies de fer la ratlla i quan arribaves a la cua de l'ull, fer com una mena de garfi, que si tenies l'ull que tenia la forma que quedava bé, perfecte, i si no, et fots. I què passava? Doncs anàvem aquí totes amb una mena de capità garfi, que a més, si tens l'ull cap avall, o si tens un plec, o si tens no sé què, ja no et queda bé. Llavors, gràcies a internet i aquest pou de coneixement que posem tots en comú, jo he descobert com es fa realment. I és que no has de tirar cap amunt i sobretot no l'has de fer a partir de la teva parpella de dalt. Per molt que l'eyeliner estigui a la parpella de dalt, no vagis fent la línia i llavors tiris cap amunt, no. El tema és seguir la línia que fa la teva parpella cap a baix. Tu, quan se t'acaba l'ull, veus que la parpella de baix, la cueta, va cap a una direcció, no? Jo el que faig és, primer, amb un ombre d'ulls o un llapis o el que et vagi bé, marco com una mena d'esborrany del que serà la ratlla d'ulls. I ara agafes l'eyeliner i amb molta cura vas fent. I un cop tens el mapa de la ratlla començant per baix, llavors és quan pintes per dalt i uneixes, com si fessis una mena de triangle. La Madi agafa la bellesa i l'atractiu i ho instrumentalitza, o sigui, realment esdevé una espècie de capital social per ella per escalar i sortir de la classe baixa on no està còmoda. Qui està còmode. Llavors a mi em feia pensar això en el tema que es deia si la bellesa és capital social i el capital social és una mena de poder simbòlic més enllà de l'econòmic, o sigui, el capital social pot ser aquells recursos que et permeten moure't més fàcilment per la societat, escalar o ser millor considerat, la teva herència cultural, els teus estudis o també la bellesa, perquè no sé si us ha passat mai, per exemple, que vas a comprar amb la cara amb la que has nascut i et tracten potser menys bé que quan vas a comprar arreglada, entre cometes. Això passa sobretot, per exemple, a les persones racialitzades, i si no presenten com que s'han arreglat fins a un nivell més alt que, per exemple, persones blanques, se les tracta pitjor. O també les persones trans, que si no s'esforcen a fer menys detectable que són trans, és a dir, a passar més per als estàndards de bellesa binaris, masculins o femenins, també se les tracta pitjor. Llavors, jo crec que el personatge de la Madi ho fa bastant literal. De fet, ho diu, que ella no li agrada ser pobra, ha vist com viuen les senyores riques que van al saló de ser mare, i decideix aprofitar aquest capital social que té en el fet de ser atractiva o ser percebuda com atractiva per sortir d'allà. Què és el que passa amb el tema també? Durant els últims 10 anys, en el màrqueting del món de la bellesa, s'ha fet servir moltíssim el tema de que tot empodera. El pintallavis empodera, la base empodera, les pestanyes empoderen. Si és que ho faig per mi i com que em fa sentir bé, m'empodera. Has de pensar realment, o sigui, quin és aquest poder? Perquè jo el que crec que passa és que ens dona la sensació de poder, que realment és una sensació de confort, sentir que per fi estem més a prop de l'estàndard de bellesa que es valora. O sigui, no, ens sentim poderosos perquè ens sentim validats i ens sentim més acceptats, però realment no ens dona cap poder. I això és una cosa que sento que també li passa al personatge de la Madi. Transforma el tema de l'atractiu i la bellesa en una eina per sobreviure, pot sentir-se empoderada perquè ha seduït a un tio perquè la tregui de pobra, però no té cap poder realment. Què li passa a la Madi? Que el tio, quan se li gira, doncs la maltracta i acaba en una relació totalment dependent. Per què? Perquè ella és dependent d'aquest home. Hi ha una diferència entre el poder i potser la suggestió. Poder, jo diria que és poder fer les coses pel teu propi peu. Haver de convèncer algú perquè faci
coses que et vagin bé a tu, no és tenir tu el poder realment. Modificar-te, gastar diners, gastar temps per veure't més bonica i llavors que se't tracti millor en un sistema que no valora la gent que no és bonica, no és que et doni poder un cop ets més bonica, perquè depens d'aquest ser bonic, d'aquest ser atractiu. Un atractiu que amb els anys canvia cíclicament. I abans parlava que la Cassie i la Maddie em semblen dues cares de la mateixa moneda. Crec que la Cassie en aquesta temporada passa per un procés similar. Presenten el seu personatge com algú que està desesperat per aconseguir la validació masculina, que té la male gaze ficada a dins de la retina. Tan desesperada està per sentir-se validada i acceptada des del punt de vista d'un home, que molt sovint acaba fent coses que ella no vol fer realment del tot. Expliquen a la primera temporada doncs, que la majoria de tios amb qui està la pressionen per gravar-se follant amb ella i que acaben penjant els vídeos a internet sense el seu consentiment. El capítol aquell de la Cassie on ensenyen com cada dia es lleva a les 4 de la matinada per preparar-se i veure's presentable i que la vegi el noi que li agrada, en Nate, ho presenten com una mena de moment Joker, com una mena de moment de bogeria, però és una cosa que no és tan rara en el moment que estem vivint. Estem vivint el boom de la skincare i el boom del self-care, i és una altra forma de pressió estètica. Ara està de moda la bellesa natural. Què passa? Que la bellesa natural és impossible. Llavors, acabem tots gastant un munt de diners per arribar-hi. També hi ha un tema d'edadisme. Ara trobes a gent a TikTok de 20 anys que ja s'està posant botox preventiu perquè li fa pànic arribar als 30 anys i semblar una persona de 30 anys. I és això que deia de que els estàndards de bellesa canvien cada 5 anys, llavors per molt que tu t'hi acostis en un moment, està fet el sistema perquè a la que tu t'hi acostis se segueixi allunyant de tu, perquè segueixis entrant a la roda, segueixis gastant i segueixis... Si amb el maquillatge es deia que t'empodera, l'skincare es ven com una cosa de cures a tu mateixa, no? En plan, si t'estimes et cuidaràs i te'n recordaràs de posar-te la crema, estalviaràs per comprar aquest sèrum d'àcid hialurònic perquè és millor per tu, és millor per la teva pell. Està bé hidratar-se, està bé rentar-se la cara, però segueixen sent cremes que la majoria de vegades no fan una diferència tan gran. El que passa amb el tema de l'skincare és que hi ha una qüestió de classe, un altre cop. És un estàndard de bellesa que molts cops no ho sabem, però passa per mans professionals. Passa per quiròfans, passa per agulles, passa per trataments facials que valen $700 i que no podràs aconseguir, encara que et llevis 3 hores abans amb productes que has comprat al Sephora. Jo parlava de que l'atractiu és capital social, però és que va molt lligat al capital real, al tema de classe, de diners, de poder adquisitiu. Tu, adherint-te als cànons de bellesa d'un moment, estàs fent una demostració de poder adquisitiu, no només de poder comprar els productes i poder pagar per tractaments, sinó de tenir el temps per fer-los. I've never, ever been happier! Ok, m'he posat pestanyes, que això és un altre tema que no us diuen, però la majoria de fotos que veieu i dieu, uah, aquesta persona que guapa, com és que queda tan bé, com és que el maquillatge no li queda com em queda a mi, com intento pintar, són les pestanyes postisses. Aquests dos personatges que plantegen com tan polaritzats, tan diferents, perquè mira, una porta eyeliner molt fort i l'altra porta looks més suaus i colors pastels, en realitat per mi són dues cares de la mateixa moneda. Són dues ties que ho aposten tot per intentar millorar la situació que viuen a través d'un tio. Cap de les dues té realment el poder en aquesta situació. Si no té el poder, és que no empodera, no estan empoderades. Llavors, clar, jo el tema de la bellesa, si pot empoderar, ja sé que fa temps vaig fer uns vídeos dient que potser sí, però ara crec definitivament que no. L'atractiu i la bellesa sempre són a partir d'un ull d'un tercer. És acostar-se al gust d'una espècie de gran germà, que no sabem qui és, li direm la societat, li direm el patriarcat. Mai podrà dependre 100% de tu, perquè el que tu trobis atractiu no serà el mateix que trobi una altra persona atractiva. I a més, que el tema aquest de la bellesa i l'atractiu és pel gaudi. El subjecte és el qui decideix que tal cosa és atractiva i la gaudeix. Mai és per l'objecte. L'objecte que està sent atractiu no en treu res de ser atractiu. En treu coses secundàries, entreu a instrumentalitzar-lo i tornar-lo una espècie de capital, una espècie d'eina, però no hi ha cap benefici directe. I per acabar em posaré també rímel a les pestanyes de sota, cosa que tampoc faig mai, però tot sigui per semblar una gata maula. Sento que les dues són víctimes. Sento que és igual d'injust reduir el personatge de la Cassie a una mala pècora, a reduir el personatge de la Maddie a una tia que ho peta, una puta ama, no sé. Jo no sé si el director tenia intenció de fer res tan elaborat i tan profund amb aquests dos personatges. Realment,
crec que ell només buscava ficar ja pelea de gates. Tinc la sensació que aquest senyor, dic aquest senyor perquè el director, en Sam Levinson, es veu que no tenia equip de guionistes ni res, que ell ho decideix tot. I a vegades tinc la sensació que simplement es pren les escenes com videoclips i llavors, doncs, jo crec que s'imagina plans i seqüències que quedarien molt bé en contraposició, no sé què, la llum, l'estètica, la música, però queden molts nusos de la història penjats. Un cop la Batgirl va dir que es posava contouring o no sé què aquí dalt i des de llavors ho faig. No seria Eufòria sense una mica de purpurina i, altre cop, jo no dic mai quins productes porto, però felicitats Rihanna, em posaré una purpurina que tinc de Fenty, que tinc des de fa com 2 anys i és el meu tresoret perquè mireu que maco. No sé què penseu vosaltres del tema, si heu estat seguint Eufòria, què us semblen aquests dos personatges. Si no m'equivoco, l'Alexa Demi, per al capítol del seu aniversari, porta els llavis nude marró. Jo no tinc cap lip liner marró, o sigui que faré servir un llapis d'ulls. No ho feu a casa, sisplau. Bé, i aquest és el look de la Madi pel seu aniversari, la meva reinterpretació. Espero que us hagi agradat el vídeo. No sé vosaltres què opineu de tot aquest tema. No sé si també teniu compassió per la Cassie o si també veieu la situació de la Madi. Digueu-me en els comentaris si voleu, si no, no. I ens veiem aviat.